Estem molt satisfetes perquè amb aquest congrés, SheLeader 2.0, no només estem debatent idees que són apassionants, interessants i que ens estan permetent avançar en noves organitzacions, sinó que, a més, estem disposades a contribuir al nou model social i econòmic que necessita la nostra societat. I és justament per això que estem extraient tota una sèrie de conclusions respecte a quins són els lideratges més efectius, respecte a quins són les organitzacions del temps que fan que les nostres empreses siguin més eficients, respecte a com avancem en la igualtat dins de l'àmbit social, i tot això serà la nostra contribució a aquest nou model social i econòmic tan necessari per a la nostra societat.